l'arròs de la costa amb sípia, cloïsses, fideus de calamar i escuma de vieires caramelitzades, la cassoleta d'arròs de l'art de les platges de Lloret, sabeu que l'arròs de l'art és el plat típic de Lloret de quan es feia la tirada de l'art, l'arròs aquarelo amb sipietes, llonganissa de Pallars, espàrrecs i faves, l'arròs melós punta marinera amb bolets confitats i marisc, el farcellet d'arròs amb llet de bacallà i falta. Només són alguns dels menús que es poden degustar aquests dies en els diferents bars i restaurants de Lloret de Mar que participen en la 15a edició de les Jornades Gastronòmiques de l'Arròs. I és que tot aquest mes de maig 27 restaurants i hotels ofereixen aquestes jornades que persegueixen presentar la qualitat de la cuina lloretenca i oferir nous al·licients per al turisme de proximitat. En les diferents ofertes s'hi poden trobar plats tradicionals i gastronomia més creativa amb arròs cuinat de totes maneres pensables, caldós, en cassoleta, paella o socarrat i combinat amb peix, marisc, carn, fruita o verdures. I és que després de 15 anys la campanya està més que consolidada i ja és un referent per a la cuina de Lloret. Molts restaurants que no havien participat mai, en el moment en què s'apunten a les jornades gastronòmiques se'n donen compte de que reben molta més clientela de Lloret o de fora de Lloret, de les comarques de Barcelona, etc., que venen atrets pel fet de participar a les jornades gastronòmiques de l'Arròs. Algun restaurant que potser es pensava que era només per turistes, resulta que se'n donen compte que també tenen una cuina molt elaborada, amb cuina casolana, catalana, sigui tradicional o sigui innovadora, perquè aquí barregem els dos conceptes de cuina tradicional amb cuina moderna, no? I per tant, doncs, els fa que rebin clientela nova per tastar els menús de l'Arròs. A les darreres edicions s'han venut entre 3.000 i 3.500 menús de l'Arròs. Els menús de les jornades oscil·len entre els 24 i els 55 euros i venen acompanyats amb unes entrades als jardins de Santa Clotilde i al casino, així com 2 hores gratuïtes als pàrquings municipals. La següent fita de la cuina lloretenca serà la 13a edició de les Jornades Gastronòmiques de la Cuina del Peix de l'Art, que se celebrarà al mes d'octubre.